La històrica comarca alacantina del Comtat, que agrupa 24 poblacions, té com a capital Cocentaina, un municipi que, situat a la vora del riu Serpis, és una atractiva destinació turística gràcies al seu valuós patrimoni artístic, històric i natural i a la rica cultura. Cocentaina limita amb les poblacions d'Alcoi, Agres, Muro, Gorga, Millena i Benilloba. La població supera els 11.000 habitants, que es reparteixen en els 51,9 quilòmetres quadrats d'extensió que comprèn el terme municipal, que inclou, a més, les pedanies dels Algars, el Poble Nou de Sant Rafel, l'Alcúdia i Penella. Cocentaina s'enclava a les faldes del costat est del Parc Natural de la Serra de Mariola, al nord de la província d'Alacant. Una hora de camí per la carretera nacional 340 la separa de València i Alacant. A més, línies regulars diàries d'autobusos i trens mantenen la bona comunicació entre Cocentaina i ambdues capitals de província. Cocentaina sempre ha destacat per l'artesania i més tard per la indústria. De fet, la indústria i el comerç del tèxtil són la base de l'economia i del treball d'aquest municipi. D'altra banda, la terra conreada es dedica principalment a l'agricultura de secà. Sens dubte, un dels productes més peculiars de la zona és l'oli d'oliva, produït i comercialitzat a la cooperativa agrícola i mereixedor d'un prestigi reconegut. El turisme s'està convertint també en una activitat incipient. La presència humana en aquestes terres es remunta al període mosterià, fa 40.000 anys. Hi ha restes del Neolític final i de l'època del bronze, de la important civilització ibera i testimonis d'assentaments romans. L'arribada dels àrabs i la seva residència durant tants segles ha marcat, sens dubte, el caràcter d'aquesta comarca. A mitjan segle XIII, els cristians comencen la conquesta i Cocentaina cau davall les hosts cristianes liderades per Jaume I, al voltant de 1245. En 1304, uns musulmans mercenaris vinguts de Granada van cremar i van saquejar la vila. Probablement, aquest fet luctuós hagi sigut l'origen del malnom de Socarrats. Després de la conquesta cristiana, la vila pren una nova configuració urbanística. Els musulmans, que poblaven anteriorment el lloc, són expulsats a extramurs i es conforma el barri del Raval. La convivència de les dues comunitats, juntament amb un xicotet nucli de jueus, durarà fins la definitiva expulsió en 1609. El primer senyor feudal va ser l'almirall Roger de Llúria. La importància i la riquesa de la vila va en augment des que en 1448 Ximent Pérez de Corella compra el senyoriu i el rei, per a recompensar-ne els serveis prestats, l'eleva a la categoria de comtat. La zona cristiana medieval de Cocentaina conserva multitud de vestigis que evidencien les arrels de ciutat fortificada. L'assentament urbà data del segle XIII i el traçat obeïx a la concepció urbana defensiva medieval, amb carrers rectes, no massa amples, xicotetes places i la muralla, amb les torres de protecció, derrocades en la seva majoria en el segle XIX, però de la qual encara podem trobar-ne nombrosos exemples. Sens dubte, el testimoni més evident i ben conservat és el del Palau Comtal, els murs del qual servien, a més de residència, de defensa i de contenció de la muralla. Arquitectònicament destaca el castell, torre que domina tota la vall i que és símbol del municipi.
Construït entre els segles XIII i XIV i recentment restaurat, és un exemple excepcional del primer estil gòtic militar i actualment declarat bé d'interès cultural. Fora del nucli urbà, a la partida de Penella, el visitant pot contemplar les restes d'un altre castell cristià. La construcció, també declarada bé d'interès cultural, està erigida sobre una penya i manté en peu la torre de l'homenatge i part d'un edifici rectangular. Si tornem al centre històric de la vila, podem visitar el Palau Comtal, l'edifici més emblemàtic de Cocentaina, testimoni petri d'un passat feudal que forma un conjunt únic amb el convent de les Clarisses i el monestir de la Mare de Déu. Els orígens del palau es remunten a l'època musulmana. Després de la conquesta de Jaume I, Roger de Llúria va ser un dels seus primers habitants. Llavors era un alcàsser. El pas dels temps i les diferents utilitzacions de l'edifici van configurant-ne l'estructura. Quan en 1448 la família Corella compra el senyoriu de Cocentaina, el primitiu alcàsser s'amplia i se li dona la forma de palau amb un estil renaixentista italianitzant. Destaca per la riquesa artística i per la singularitat decorativa la sala daurada, del segle XVII, les pintures de la qual, executades a l'oli, representen la genealogia dels propietaris del palau. La sala d'ambaixadors és una de les habitacions més encisadores i la que acull l'actual pinacoteca municipal. Una àmplia sala rectangular dividida en 4 dependències comunicades per les respectives portes. Té el sostre teginat amb revoltons d'escaiola, encaixonats en fusta que formen una decoració grotesca. El sòl, de llosetes blaves, propi de l'estil gòtic, es va col·locar a finals del segle XX i imita l'original. Destaca, així mateix, la denominada Torre del Paraigua, única a la Comunitat Valenciana, i el llegendari Pati d'Armes. Annex al palau es troba el convent de la Mare de Déu del Milagre, que ofereix un dels millors conjunts del barroc decoratiu. Els sòcols, de taulelleria valenciana del 17, que cobreixen les capelles laterals, cal afegir l'estuc daurat i policromat de l'altar, d'Antonio Aliprandi, del segle XVIII. Al cambril es troba la taula de la Mare de Déu del Milagre, patrona de la vila, que pertany a l'estil gòtic internacional. El conjunt es completa amb les magnífiques pintures de Paolo de Matei. Quan passegem pel carrer Major, eix principal del barri cristià de la vila, ens ixen al davant les cases típiques de la localitat, entre les quals descobrirem façanes amb blasons nobiliaris, testimonis d'un esplendorós passat. Al llarg de tot el nucli antic, trobem, a més, una interessant col·lecció de retaules piadosos, realitzats en llosetes que es troben a la façana de moltes cases. 2 exemples puntuals són els 7 dolors de la Mare de Déu, 7 precioses composicions de ceràmica de meitat del segle XVIII, adossades al mur del convent de Clarisses, al carrer dels Dolors. El segon exemple destaca per l'espectacularitat i la bellesa que ofereix i està ubicat en una balconada del carrer Major. En un dels edificis emblemàtics trobem la seu del Centre d'Estudis Contestants. En la part baixa d'aquesta institució es troba la zona etnològica, on podem visitar un original muntatge que ens ajuda a comprendre el procés tradicional d'elaboració de l'oli, el vi i la farina. La visita es complementa amb una exposició d'elements materials que marquen el procés històric de Cocentaina, des de la prehistòria fins a l'edat mitjana. Els testimonis arqueològics es complementen amb fotografies acompanyades de texts i amb uns vídeos relacionats
amb la tecnologia lítica i l'art macroesquemàtic. Una altra de les construccions originals és la que integra el Museu de Festes. És una visita que resulta de gran interès, tant pel contingut fester com per valorar l'arquitectura típica de Cocentaina en les acaballes del segle XVI. L'Ajuntament està emplaçat també en un edifici típic de la zona, reformat en nombroses ocasions. A l'interior allotjava històricament la presó i el jutjat. I a la llotja de la planta baixa se situaven les carnisseries i l'escorxador municipal. Les edificacions religioses marquen una part molt important del nostre recorregut per Cocentaina. L'església de Santa Maria, la primera església catòlica construïda en el segle XIII, va ser reconstruïda en el XVI i reformada a finals del segle XVII i principis del XVIII. Del seu interior destaca l'altar major, cobert per una volta de 4 punts i decorada al fresc, amb pintures del valencià José Ribelles i 2 quadres del pare Nicolau Borràs, que decoren les parets de la capella de la Comunió, ambdós de grans dimensions i d'esplendorosa bellesa. L'església del Salvador es va erigir sobre l'antiga mesquita islàmica al Raval. La construcció de la capella del Santíssim, d'estil barroc, va portar com a conseqüència l'allargament de la façana principal i la reforma de la portada. Quant a la decoració pictòrica, cal destacar el presbiteri, unes xicotetes taules circulars, algunes de les quals estan atribuïdes a Nicolau Borràs, i el quadre La salvació de les ànimes pel baptisme, llenç atribuït a Francisco Ribalta, però sens dubte allò que més atrau l'atenció del visitant són les pintures sobre ceràmica del sòcol. L'ermita de Santa Bàrbara s'alça damunt d'un tossal, dins del paratge natural que porta el mateix nom. Està envoltada de pins ben fullosos, una font, bancs i taules i un parc infantil, cosa que el converteix en un lloc ideal per a l'esplai familiar, sobretot per la proximitat a la població. L'accés és fàcil des de la part del Raval. El paratge de Sant Cristòfol es denomina així per l'ermita, el titular de la qual és aquest sant. Situat al nord-oest de Cocentaina, als contraforts de la Serra de Mariola i prop de la població, l'accés és fàcil per carretera. L'ermita és un senzill edifici del segle XIV, de planta rectangular, amb un xicotet pòrtic a l'entrada. Cal destacar una aiguatinta que representa el venerable Fra Juan Escuder, un ermità del segle XV famós en tota la comarca per les seues profecies. El convent de franciscans el va fundar Ximent Pérez de Corella, sisè comte de Cocentaina, que en 1561 sol·licita i se li concedeix l'establiment d'un convent de frares franciscans. El xicotet convent s'edifica al costat de l'ermita de Sant Sebastià, patró de les pestes. Entre les pintures que ornamenten l'església sobreïx el retaule de la Sagrada Família, de Nicolau Borràs. A la plaça del convent s'alça una creu de terme, també conegudes com a peirons o rotllos, i es pot datar de principis del segle XV. Podem tancar el nostre recorregut patrimonial per Cocentaina al Pla de la Font, una plaça enjardinada on aturar-se a descansar. La principal peculiaritat de la plaça és que hi podem trobar serveis públics tan tradicionals com la Font de 5 Canelles, els abeuradors, el safareig o l'antic escorxador.